L'alcalde de Badalona, Joan Blanc, acompanyat pels regidors de les quatre forces polítiques de la ciutat i per Frederic Prieto, responsable d'esports de la Diputació de Barcelona, van inaugurar oficialment la tercera piscina de Badalona. Després de tallar la cinta i descobrir una placa commemorativa i en l'entorn de paraules, tots els ponents van destacar l'esforç i les persones que han intervingut per fer possible aquest projecte. Per l'alcalde de la ciutat han calgut molts anys d'esforços, però finalment s'ha culminat amb gran èxit. Tinc que trobar per part de l'Ajuntament a prop d'uns 300 milions de pessetes i trobar la col·laboració de la Diputació per uns 200 milions més, però aquests diners, diem-ne, es van tenir que buscar, estan tots gastats, i per tant es va tenir que fer per fases, per plaços, i bueno, doncs això ha fet que la tenacitat l'hagi fet possible, però hem estat un cert temps, però vaja, avui està acabada i això és el que importa. Tots els representants de les diferents forces polítiques del consistori van veure amb bons ulls que finalment la nova construcció esportiva ja estigui inaugurada i esperen que aquesta no sigui l'última. Ara cal, però, disfrutar-la i cuidar-la al màxim, ja que és per al bé de tots els badalonins. Estic molt contenta de que s'hagi pogut inaugurar. Evidentment, doncs, aquí ha treballat moltíssima gent, treballant perquè fos possible. A nivell de cèntims, doncs, s'ha d'agrair a la Diputació la seva col·laboració. Ha sigut molt important, han pagat un 45% del valor total de la piscina. Avui dedico la columna meva del Punt, perquè també jo crec que els veïns, les associacions de veïns de Llefià, també han empès molt perquè fos possible. I aquest últim any m'ha tocat a mi, i ho he fet amb molta il·lusió, i estic molt il·lusionada, doncs pactar, perquè ja saps que estem en minoria, doncs pactar la possibilitat de que s'obrís i de que es pogués gestionar d'acord amb un altre grup polític, que és Iniciativa Els Verds. I estic molt contenta que hagi sigut possible la inauguració. Bueno, la inauguración me ha parecido muy bonita. Creo que nos tenemos que felicitar y congratular que al final la piscina está abierta. Lamentar que antes de que se abra ya es pequeña, porque la verdad por la cantidad de abonados que hay ya ha quedado pequeña, pero en fin, yo creo que es un día importante y que tenemos que felicitarnos todos. De todas formas, yo no quisiera pasar sin hacer referencia a lo que han sido estos 6 años, que durante los mismos se han inaugurado la primera piedra, la segunda piedra, la tercera piedra, y ha habido muchas inauguraciones y pienso que se ha hecho mucho electoralismo. Y que esta piscina, en vez de inaugurarla hoy, aunque ya digo que nos tenemos que felicitar, posiblemente la teníamos que haber inaugurado 2 años antes. Bé, a mi em sembla que és una obra important i sobretot esperada, perquè en el curs dels darrers anys hem sentit parlar tant de la piscina de Llefià, que mai arribava, que jo penso que avui és un dia important perquè finalment la piscina és una realitat. Jo penso que és una instal·lació magnífica i que serà molt important per un barri poblat com és Llefià, que té 60.000 habitants, i personalment desitjo que no sigui l'última instal·lació esportiva que es faci a la ciutat. Molt bé, molt bé. Crec que és un èxit per tota la ciutat i jo només dic que, bueno, felicitar a tot el barri per aquesta obra tan magnífica que tenc a la seva disposició. Felicitar també, doncs, a totes les persones que directe o indirectament han intervingut perquè això sigui una realitat, que a vegades ja saps que sempre hi ha persones que són les que normalment surten o apareixen, però hi ha altres que amb el seu fort s'han contribuït perquè tot això sigui avui un projecte. A més, animar bueno, a que tant la resta de grups polítics de la ciutat com totes les associacions de veïns vegin aquesta mostra com a exemple i a partir d'aquí vegin que realment hi ha projectes interessants per a la ciutat que es poden tirar endavant. Crec que una obra d'aquesta és important per a la ciutat i crec que ha de ser també motiu perquè més d'una es puguin instal·lar per tota la ciutat. El pressupost total de la piscina de Llefià ha estat de 550 milions de pessetes. El 45% del total ha estat aportat per la Diputació de Barcelona. Frederic Prieto, responsable d'esports de la Diputació, ha destacat el fet que la tercera piscina a Llefià era un requisit indispensable per poder fer front a les necessitats que té la ciutat de Badalona. Sí, és la nostra feina. Per una banda, hi ha els diners que pagueu directament els impostos a l'Ajuntament,
però hi ha coses que no es poden fer només amb aquests diners. I aleshores nosaltres, una part de tots els diners que es recapten, els té la Diputació i els redistribueix de forma que aquelles zones que tenen més necessitat poden tenir diners que no han recaptat directament, sinó que s'han recaptat a altres llocs per poder fer aquestes coses. I aquesta és la nostra funció. Un refrigeri al que van estar convidats tots els assistents, inclosos els nombrosos veïns de Llefià i d'altres barris que no es van voler perdre la inauguració, va posar punt i final a un dia molt esperat. La nota simpàtica la van posar els intrèpids que van llançar a la piscina, el regidor Pedro Muñoz i el sotspresident del Servei Municipal d'Esports, Julià García, completament vestits a l'aigua. La nova construcció, ubicada al barri de Llefià, disposa de dues piscines, una de 25 metres i una altra de 12. La nova piscina té una estructura molt moderna. Això està possible perquè s'ha fet un treball seriós i responsable. Desideri León, regidor d'Urbanisme, ens explicava les principals qualitats de l'estructura. Aquest edifici té unes característiques molt especials. Com ve vostè, doncs des de fora, dona la sensació que és una cosa molt tancada, però vostè quan entra dintre veu la gran lluminositat que té, no hi ha pràcticament necessitat de llum artificial, sinó que amb la pròpia llum diurna. Té unes característiques, diguéssim, també de la pileta, que queda suspesa entre vigues, no, diguéssim, està assentada a terra. Té tota una dotació de maquinària de l'últim moment, o sigui, amb totes les garanties i en tota la tècnica doncs, del moment. I, evidentment, doncs, és una piscina que, des de la pileta que té 25 metres per 16 metres d'ample i la petita 12 per 12, tots els vestuaris, dutxes adaptats, amb els rentapeus, amb tots els serveis que estan, que, doncs, el servei, diguéssim, de lo que és el bany, doncs crec que és una piscina completa, reuneix unes condicions tècniques adequades i també, diguéssim, doncs, d'un fàcil, diguéssim, ús. O sigui que no complica les coses d'entrades i sortides, sinó que té un fàcil accés d'entrades i sortides. La piscina en si, aquí mateix on estem, és un pati que tindrà també doncs, un esbarjo per de cara doncs, a la gent, les mares que puguin venir aquí doncs, a esperar els fills i podran tenir aquí doncs, aquest espai juntament amb altres. Hi ha un solàrium també en la part dintre de la piscina que també qui vulgui prendre el sol podrà prendre el sol perfectament. Vol dir que reuneix unes condicions, ja dic, bastant òptimes amb la línia, diguéssim, de les piscines que avui es fan. La gran expectació de la piscina era, sens dubte, tirar-se a l'aigua. Alguns intrèpids ho van aconseguir, només però a la piscina petita. Tania, tu ets una afortunada, t'has tirat a la piscina. Com has aconseguit això? Muy bien, porque conociendo a Rodri y Pedro, nos habían prometido que hoy nos bañaríamos. Entonces, al final, nos hemos bañado aquí en la pequeña por los cables y ha estado muy bien. El cloro, hemos salido todos con los ojos del cloro, pero esperando venir para mañana o ya cuando esté abierta todo. ¿Tú vives en Llefià? No, yo soy de San Adrián. O sea, estaba esperando también como vecina de Badalona apuntarte. Sí, pero es más o menos, sí, vivo en San Adrián, pero los proyectos y todo, el display, los tenemos aquí. También satisfecha, ¿no?, con este baño. Hoy ya sabes, sí, sí, muy bien. ¿Los vestuarios? También están muy completos y se tiene todo a mano. La inauguració va tenir convidats a excepció. Els nens també volien veure com seria la piscina del seu barri, que durant tant de temps n'havien sentit a parlar. Ells, que són molt sincers, contestaven enèrgicament que els agradava moltíssim. Està molt bé, està bé. No sé. Què és el que més t'ha gustat? Lo globo. Los globos. Los globos. ¿Y qué te han regalado? El llavero. Sí, a ver, ¿y qué pone el llavero? Ayuntamiento de Badalona, Servei Municipal d'Esport, Piscina Municipal Llefià. ¿Y tú vas a venirte a bañar, a hacer natación en esta piscina? Sí. ¿Sí? ¿Cuántos años tienes? 11. Mireia, ¿qué te ha parecido esta piscina? Porque tú ayer ya viniste, ¿no? Sí, ayer vine y no estaban los globos y hoy me ha gustado mucho. Y la piscina, porque voy a venir yo. ¿Ah, sí? ¿Cuándo vas a venir? El lunes haré la prueba y si me coge, vendré cada día. ¿Tú vives aquí en Llefià? Sí, en Afonso 13. ¿Y qué te ha parecido? ¿Te has esperado mucho tiempo a que estuviera construida? Un año. Un año. Un año pasado he hecho la solicitud. Hasta ahora. Judith, ¿qué te ha parecido esta piscina de Llefià? Bien. ¿Sí? ¿Qué me cuentas? Has venido a la inauguración y ¿qué te ha parecido esta piscina? ¿Qué es lo que más te ha gustado? Todo. ¿Todo? ¿Y vas a venir también a hacer natación? Sí. ¿Sí? ¿Estás contenta? Sí. ¿Sí? ¿Qué te ha parecido los globos y la presentación que han hecho? Muy bien. ¿Sí? ¿No me cuentas nada más de la piscina? No. Samuel, ¿qué te ha parecido?
Samuel, ¿qué te ha parecido esta entrevista? Nada, que está bien. ¿Sí? Sí. ¿Cómo has venido tú a esta piscina de Llecia? ¿Eres vecino de Llecia? Sí, vivo en la Plaza Trafalgar. Ajá. ¿Y qué te ha gustado más, la pequeña, la grande, los vestuarios? ¿Qué es lo que más te ha gustado? La piscina grande, porque nos han dejado pilotar los barcos. Ah, ¿te ha gustado pilotar los barcos? Sí. Sí. ¿Y cuándo vas a venir a apuntarte? No sé. Pronto sí, però que no sé cuándo. Què et sembla aquesta piscina? Molt bé. Sí? Què és el que més t'agrada? La piscina gran. Sí? Sí. Per què? Perquè és molt gran i és on ens banyarem. ¡Viva la piscina de Llecia! ¡Nos ha gustado mucho! El sospresident del Servei Municipal d'Esports la van llançar a l'aigua. Tot moll va conversar amb nosaltres. El veig molt mullat, què li ha passat? Hola, buen día. Pues nada, que unos compañeros han decidido tirarnos a Pedro Muñoz y a mí. Creíamos que era de broma, pero al final lo han conseguido y nos han hecho inaugurar la piscina, pero mojándonos un poquito, claro. És una feta important, no?, com a regidor també d'Esports, aquesta inauguració. Pues sí, muy importante porque son unas instalaciones que todas las personas que han pasado por aquí están felicitando al alcalde, al ayuntamiento, en fin, a todos los que han contribuido, yo así también lo he hecho, a todos los que han contribuido a que hoy, día 1 de junio, se inaugurase estas instalaciones para el pueblo de Badalona. ¿Cuándo se bañará oficialmente? Oficialmente, bueno, pues el lunes, día 3, me inscribí aquí, me saqué un abono para venir a estas instalaciones y vendré todos los días que pueda. La nova piscina de Badalona ja està oberta per a tothom. No és una piscina per al barri, és per a tota la ciutat. Així ho va manifestar l'alcalde de Badalona, Joan Blanc, que a més va convidar els badalonins a banyar-se. Jo voldria dirigir-me a tots els badalonins i badalonines perquè vegin aquesta piscina de Llecia com a cosa pròpia, que vinguin aquí, que la vegin, lo guapa que és, que la disfrutin i que la cuidin. I que per molts anys doncs, puguem tots plegats venir-hi i disfrutar-la. Hem de fer esforços com aquest de crear les institucions i els equipaments que ens donguin nivell de vida, qualitat de vida i que ens facin simplement la vida més agradable. Veniu, veieu que és guapa, l'heu pagat vosaltres amb els vostres cèntims, l'hem executat amb el vostre nom, veniu i disfruteu-la. Ha estat com si anéssim per primera vegada a l'escola. La immensa piscina els esperava. Els primers abonats en arribar han entregat el carnet i s'han endinsat en els amples vestidors. En timidesa han posat per primera vegada els peus a l'aigua i han començat a nedar. Maria Jesús Fernández i Julio Sánchez són els primers abonats que s'han tirat a l'aigua. Maria Jesús ho ha fet tímidament per l'escala, mentre que Julio s'ha llançat de cap. Després de nedar una estona, han qualificat a la piscina i a les instal·lacions com a magnífiques. M'ha agradat molt perquè tota la instal·lació és molt maca, a més té molta qualitat, l'aigua està molt bona i a més, no sé, m'ha agradat molt, molt. El que no esperava era venir la primera, arribar la primera, no sabia que arribaria la primera. Em pensava que hi hauria més gent, però suposo que com que és el primer dia, doncs la gent encara no ha volgut a venir perquè com que és nova i això, però està molt bé, molt bé. M'ha agradat molt, eh? Molt. Estupendo. Mire, yo iba antes a la piscina de Sistrell, entonces, claro, me caí un poquillo apartado porque yo vivo aquí en Marqués de San Morín. Entonces me he trasladado aquí. La piscina esta, pues es muy amplia, mucha claridad en todo y por todo, y las calles muy amplias. En fin, en bien de todo. Luego aquí también van a poner un bar muy estupendo, o sea que bien del todo. Aquí solamente había que intentar ahora de hacer una cosa entre todos. La gente esta que van siempre con pintadas, mirar de castigarlos para que esto ya, que puesto que creo que es para todos del barrio, todos tomarnos un poquito de interés. Creo que debía ser un asunto muy bueno para todo el mundo. Poco a poco la nueva instalación anirá prenent forma. Bueno, com podeu veure, és tota una instal·lació nova, supermoderna i sobretot podem destacar tot el que són els serveis de sala de màquines, que en aquests moments és una de les més modernes que tenim a l'estat. I bueno, de cara al material esportiu i didàctic, per fer els cursets, doncs, també tenim una de les millors equipacions actualment.
La nova piscina, ubicada en la zona d'equipaments definida en el Pla Especial de Parc i Zona Esportiva de Llefià, ja ha estat visitada per 6.000 persones en les jornades de portes obertes. De moment, 400 abonats ja poden començar a nedar a la nova piscina, bé per lliure o fent-hi cursets.